Tarragona 100%. Ricard Lahoz. En aquest últim matí del mes de maig, dilluns, dia 31, avui farem tertúlia, analitzarem diferents qüestions de l'actualitat política a nivell local i a nivell de Catalunya amb dos companys periodistes. Avui, aquí als estudis, ens acompanya Sara Sanz, cap de la secció Vivir de La Vanguardia. Sara, molt bon dia. Molt bon dia. I saludem telemàticament un altre company periodista, el Francesc Domènech, director de la revista NW. Quico, bon dia. Bon dia. Doncs amb ells dos, amb la Sara i amb el Quico, comentem l'actualitat política, d'entrada l'actualitat catalana, tenint en compte que ara fa una setmana de la presa de possessió del nou president de la Generalitat, Pere Aragonès, i que portem 4-5 dies amb els nous consellers en actiu. D'entrada, una qüestió que habitualment s'aborda des d'aquí, des de les comarques de Tarragona, que és el pes precisament de la demarcació en el nou govern de la Generalitat. Una qüestió que, insisteixo, cada vegada que es forma un nou govern a Catalunya se'n parla. Quina sensació teniu? S'ha recordat que hi ha dues conselleres en el nou govern nascudes a Reus i que aquest seria el principal valor o la principal aposta del govern per les comarques de Tarragona, i recordem que Esquerra Republicana, la força que té el lideratge de la presidència de la Generalitat, doncs l'única demarcació on va guanyar les eleccions el 14 de febrer va ser la de Tarragona. Sara, quina impressió et fa tot això? D'entrada, no hi ha una conselleria de pes que tingui un lideratge des d'aquí de Tarragona, tot i que sí que tenim una persona de Tarragona, la Laia Estrada de la CUP, que de moment és la que ha tingut més visibilitat en el que ha anat passant durant la formació del govern. De tota manera, a banda de les dues conselleres de Reus, sí que es veurà segons la feina i el pes que tinguin les diputades, no? És veritat que la Raquel Sanz havia sonat com a possible consellera, finalment no ho ha sigut, també s'havia parlat d'ella com a portaveu del govern, veurem si finalment ho és o no, però la feina que facin els diputats, el pes de la feina que facin, veurem si això té un reflex amb les polítiques que es facin respecte de Tarragona. Perquè això a tu et sembla important? És a dir, que hi hagi persones del territori claus en el govern, si no a les conselleries, sí, com a mínim en els segons esglaons del govern? Em sembla molt important, perquè tot i la feina que es pugui fer i la visió de país que hi hagi farà que es facin coses, evidentment, però també em sembla important perquè és el signe de, o és la conseqüència d'una altra cosa que penso que és la manca de lideratges en el territori. És a dir, el fet de que no hi hagin líders en el territori que des d'aquí tinguin una força i que clarament la gent els percebi com els portaveus, com els especialistes en un tema o en un territori, fa que després això tampoc es traslladi. Llavors, més enllà de la feina que es faci cap aquí, és una conseqüència d'una situació potser que tenim, no? D'una manca de polítics que marquin l'agenda des de Tarragona. Mm-hmm. Quico, quina és la teva impressió? Hi ha un element que jo em sembla que fa difícil que es pugui valorar, que és el fet de que és el govern de Pere Aragonès és un govern amb moltes cares noves, amb molta gent, diguéssim, poc coneguda pel gran públic. A partir d'aquí, clar, quan hi ha un relleu d'aquestes característiques, hi ha la necessitat d'analitzar més a fons aquesta composició del govern des del punt de vista territorial. I és cert que hi ha dues conselleres nascudes a Reus, en aquest cas, però que han desenvolupat tota la seva activitat professional fora del camp de Tarragona. A Barcelona, una, l'altra a Sabadell, molt, molt arrelada a Sabadell, perquè fins i tot ha estat regidora de l'Ajuntament de Sabadell. Per tant, es fa difícil valorar amb l'afegit que comentava la Sara de la manca de lideratges en el territori, aquí a casa nostra, al Camp de Tarragona, que fa que tot plegat sigui una mica més difícil d'analitzar del que és habitual, no? Jo crec que aquest problema de la manca de lideratges i de la manca de capacitat de fer lobby als grans centres de decisió de Barcelona continua sent una assignatura pendent. Un cop format el govern, continua sent una assignatura pendent aquí al Camp de Tarragona, més enllà de que, com apuntava la Sara, queden algunes qüestions pendents de decidir. Afegir també que hi havia sonat un altre nom a la qual se li va oferir la Conselleria d'Economia, la Teresa Pallarès, també de Reus, per cert, que bueno, sembla que al final va declinar l'oferiment. En fi, el resultat final és el que compta. Hi ha dues persones que, en referències, com a mínim, un cert coneixement del Camp de Tarragona tenen, però falta que, tenint en compte
que la seva activitat professional està feta a Barcelona, falta saber si seran capaces o voldran o podran exercir una certa activitat de lobby del Camp de Tarragona al si del govern. Assignatura pendent, problema històric doncs, de falta de lideratge i de fer lobby davant de Barcelona, davant del govern de la Generalitat. Amb aquest panorama, quines prioritats creieu que s'haurien d'abordar? És a dir, si ara, per exemple, us assignen a vosaltres, imaginem, delegada del govern al Camp de Tarragona, la Sara, delegat del govern, el Quico, precisament... No ens vulgui estar mal, no ens vulgui estar mal. Escolta, Quico, tu allò, si et fan demà, si et nomenen delegat del govern, quina creus que hauria de ser la qüestió prioritària i central que hauria de resoldre l'executiu de Pere Aragonès? Pel territori, és clar. Això es fa molt difícil de dir perquè a més cadascú té les seves prioritats, però si hi ha una qüestió de la qual a més últimament n'estem parlant bastant, de que ens ha de servir per vertebrar una mica més el Camp de Tarragona i tenir un caràcter més metropolità en el que el moure's d'un municipi a l'altre, d'un de Tarragona a Reus, de Reus a Tarragona, de Tarragona a Salou, de Salou a Cambrils, de Cambrils a Tarragona, en fi, tot plegat. Jo crec que la qüestió del transport públic i especialment aquest projecte de Trencamp, jo crec que hauria de ser alguna de les prioritats, en tant i en quant seria un element que contribuiria iria a vertebrar el territori del Camp de Tarragona. Això d'una banda. I d'una altra, ve aquest projecte de la Vall de l'Hidrogen Verd, del qual també n'hem parlat molt últimament i que en teoria ha de servir per fer el reciclatge necessari del polígon químic de Tarragona, em sembla que ha de ser una altra de les prioritats i en la mesura que els fons europeus acabin arribant, el futur el podrem encarar amb més o menys optimisme. Sí, a mi, sens dubte, em sembla que la mobilitat és un dels temes que són urgents, però, com deia el Quico, tant el tema del tramcamp com el tema de la Vall de l'Hidrogen Verd són projectes d'aquests que... A llarg termini, no? A llarg termini, no? Llavors, això, en un equador de les eleccions municipals, són projectes complicats d'explicar i que s'acaben abordant quan ja no hi ha més remei, no? És a dir, potser el que es tractaria és d'intentar planificar les coses a un mitjà llarg termini. Sempre diem el mateix, no? I a més és un discurs que anem repetint i tal, però pactar coses importants transversals, perquè encara que hi hagin eleccions es camini cap a un camí, no? És a dir, marcar unes línies importants. De tota manera, si mirem enrere i mirem el que ens venien o el que es va anunciar abans de les eleccions, per exemple, Joan 23, a l'Hospital Joan 23 i acabar de posar ordre al tema sanitari també és una gran assignatura pendent. O també tenim encara aquí la presó de Tarragona amb el centre d'Obert que s'havia començat a construir, que està parat, o la ciutat de repòs i vacances, és a dir, tenim una llista important, no? La Tabacalera, tenim aquestes llistes que no ens les acabem de treure. Clar, els temes que planteja la Sara són més a curt termini, no? Serien més per reactivar, o sigui, en aquesta legislatura que comença. Són els que visualitzo amb una propera campanya o projectes que ja se'ls hauria de donar una empenta definitiva. No? Però ja que heu esmentat el tema del trencamp i de l'articulació de l'àrea metropolitana amb transport públic, com veieu les posicions dels diferents ajuntaments que han presentat al·legacions, algunes de manera molt, molt importants, als projectes inicials del Departament de Territori? A mi em sembla un bon punt de partida, que s'hagin posat d'acord, però ja va haver-hi un mal punt de partida, que va ser el tancament de la línia de Renfe de la Costa quan es va fer el corredor mediterrani, no? Allà, tot i que els ajuntaments de Salou i Cambrils ja estaven d'acord, s'ha tancat, ha passat un any i no s'hi ha fet res més, no? I és una mica el que sembla que pot arribar a passar i que pot estar així abandonat durant temps. Allò va ser per mi un mal inici perquè no hi havia un consens de territori. Si es presenten al·legacions, si es veu que el projecte que s'ha presentat es pot millorar i sembla que els alcaldes van en una mateixa línia, d'entrada em sembla un bon començament. Quico? Sí, coincideixo. Més enllà que cadascú, diguéssim, ha defensat el seu territori, diguéssim, el seu municipi, allò, un traçat o petites variants de traçat que puguin afavorir la mobilitat també interna, perquè, clar, hi ha algunes estacions urbanes d'aquest trencamp i, per tant, pot ser, especialment per la ciutat de Tarragona, no? Ciutat dispersa i tal, que pot ser interessant de replantejar en relació al projecte inicial, però, en fi, és cert que és a llarg termini i
jo, quan me preguntaves què faria si fos delegat al govern, pensava en el llarg termini i clar, la llista. I mentre la Sara passava llista d'aquests temes pendents, clar, se me n'acudien alguns, no? I alguns que no són directament, diguéssim, de competència de la Generalitat. Pensava, per exemple, en la Sabinosa o, en fi, en altres qüestions que en fi, requereixen d'una certa urgència, més enllà de, en fi, de fomentar o intentar establir una mena de política turística a curt termini per intentar salvar el sotrac que ha suposat aquesta pandèmia, que encara, en fi, tenim un futur bastant incert. No? Descartats els vostres noms com a delegats al govern, com a possibles delegats al govern. Quico, tu tens alguna porra? Saps qui serà el proper delegat o delegada del govern de la Generalitat al Camp de Tarragona? Sembla que toca Junts per Catalunya, francament, i en part per la qüestió que comentàvem de que estem en un territori on els lideratges ara mateix no estan del tot clars i, a més, en el cas de Junts per Catalunya, que sembla, insisteixo, en el repartiment que s'han fet, sembla que toca la delegació del govern al Camp de Tarragona, a Junts per Catalunya aquests lideratges encara estan menys clars, entre altres qüestions, perquè és una formació política, tot i que ve d'una tradició llarga, que és jove, té just un any Junts per Catalunya com a formació política i que s'ha estructurat com a formació política. Això fa... a mi se'm fa molt difícil fer previsions sobre la persona que pot ocupar aquesta delegació del govern. Sí, totalment d'acord. I a més és que aquest repartiment de la delegació li toca Junts a Tarragona, en un altre lloc o un altre, també és una mostra que és una mica incomprensible per part del ciutadà, no? És a dir, si veiem, no hi ha ni porres per fer, perquè no sabem quins noms dir, els podríem dir tots o podríem no dir cap. Home, doncs això també fa pensar, no? Deixa'm introduir, a més, que clar, si la delegació del govern passa a mans de Junts per Catalunya, que hi coincidiu tots dos en aquesta anàlisi, i en fi, els ambients polítics i periodístics van en aquesta línia, per exemple, tenint en compte que el Port de Tarragona sembla que continuarà en mans de Josep Maria Corset, això vol dir que Junts tindrà dos peces claus al territori, no? Un motor econòmic fonamental, com és el Port de Tarragona, i el motor polític del govern al camp. Però aquesta és la contradicció, tenim dues peces claus i amb el Port no hi ha dubte que hi ha un lideratge clar, potser és el lideratge que hi ha d'aquest partit, però no tenim noms per l'altre i això ens hauria de preocupar. Per això pensava que potser vosaltres... Potser era la del Quico. Pensava que teníeu alguna opció. Quico, això que comentava de delegació del govern i Port de Tarragona? Vist des de fora, fa la sensació que al Port de Tarragona les coses no s'estan fent malament, la qual cosa ha fermat el lideratge intern de Josep Maria Corset en l'estructura del partit. Aquest cap de setmana hi ha hagut eleccions al Consell Nacional de Junts per Catalunya i el resultat que ha tingut el Josep Maria Corset a la seva comarca, que és el Baix Camp, com ell és de Riudoms, ha estat molt bo. Per tant, en principi sembla que l'acció de govern, que fa l'acció que està fent el Port, sembla que l'està avalant com un, en fi, com un polític emergent, un líder emergent de Junts per Catalunya. El que passa que el Port es pot exercir un lideratge molt sectorial en els sectors econòmics i fins i tot, diria, determinats sectors econòmics, que fa que també aquesta capacitat de projecció es pugui considerar que té unes certes limitacions, no? Però és cert que el Corset és un dels personatges de Junts per Catalunya que, a priori, vist des de fora, sembla que tingui un potencial de futur important. Mm-hmm. Jo penso que és dels presidents del Port que hem conegut últimament que està exercint més aquest paper de lideratge i, tot i ser del Baix Camp, està introduït en la societat de Tarragona, primer per aquesta política que fa també d'apertura del Port a la ciutat i després perquè a les xarxes socials és un home molt actiu que contesta els tuitaires tarragonins, que contesta tothom. Per tant, penso que sí que s'està gestant, o sigui, que és de les persones de Junts per Cat de referència i conegudes per la ciutadania. En tot cas, siguin quin sigui el nom del proper delegat o delegada del govern, la coincidència de la Sara i del Quico sobre la falta de lideratges del territori i, per tant, de la presència al govern de Catalunya és un tema... Clar, és que aquí hi hauria d'haver una lluita. Hauríem d'estar vivint una lluita de poder, no? I tota aquesta llista que tenim pendents de prioritats i de... És a dir, hauria de ser a veure qui ocupa aquest càrrec.
en fi, un problema, com dèiem, històric, una assignatura pendent que no acabem de resoldre i que això arrossega d'alguna manera algunes problemàtiques també d'anys i de decennis, de dècades al camp de Tarragona. Permeteu-me també que, en fi, tota la formació del nou govern ha coincidit amb un aniversari, els 2 anys dels mandats municipals. Som a l'equador dels mandats als ajuntaments que van sorgir de les eleccions del 2019. Primer us plantejo Tarragona Ciutat i després, si voleu, altres municipis del Camp de Tarragona. De Tarragona Ciutat, Quico, quina impressió, tu que ho veus des de la barrera, si em permets l'expressió, quina impressió tens de l'acció de govern? Recordem, d'uns ajuntaments, tots, el de Tarragona i el de tots, marcats per un fet extraordinari, per un fet excepcional, com és el de la gestió de la pandèmia. Sí, sí, em sembla que és un fet que marca absolutament l'acció de govern en el sentit que ha fet variar les prioritats i que els programes electorals amb els quals es van presentar a les eleccions ara fa 2 anys hagin quedat en paper mullat perquè han canviat absolutament les prioritats. I en el cas de Tarragona, tot això s'ha fet en un govern en una minoria, molt minoria, que ara amb els nous acords no serà tan minoria, però continuarà sent minoria. Per tant, diguéssim, més mèrit té el que hagi fet Ric Humà i els regidors del govern de Tarragona tenint en compte la situació. Sembla que la feina que s'està fent d'una certa recuperació de la normalitat en matèries, en fi, moltes matèries, també la matèria cultural, està bé, està sent ben acollida i està donant una certa bona imatge del govern de la ciutat de Tarragona. Però, insisteixo, l'anàlisi es fa difícil de fer perquè els partits es van presentar unes eleccions amb propostes i amb programes electorals que la pandèmia s'ha carregat absolutament i que hagin canviat les prioritats, la qual cosa afegeix un element clau en l'anàlisi que fa una mica més difícil treure conclusions. De tota manera, jo crec que, és a dir, el govern Ric Humà, vist des de fora, se n'està sortint prou bé, cosa que algú podria interpretar com que l'oposició potser no està fent prou bé la seva feina de desgast de l'equip de govern de Tarragona, perquè la sensació que tinc és que Tarragona va tirant. Sara, com ho veus? A veure, és la legislatura de la pandèmia i és el que diu les prioritats i tot ha saltat pels aires i ara estem com redespertant, no? A veure com tornem a aquesta normalitat. Em penso que amb un govern més gran seria més còmode i es podria treballar més per àrees més profundament i fer més coses. També penso que a Tarragona han passat coses molt bones que a vegades no ho posem en valor. Per fer-li una lectura una mica més optimista al d'allò, no? Però durant la pandèmia s'ha obert l'Hotel Imperial Tàrraco, per exemple, i està funcionant amb les seves dificultats. El turisme, que és una de les grans activitats que pot tenir la ciutat, està sense gerent, és a dir, passen coses i contradictòries i que no s'aprofiten, no? La inèrcia del que podia ser. El fet del confinament també ha posat en valor, per exemple, la mobilitat nova dins de la ciutat. A veure com són capaços de tot això poder-ho reconduir. També la part alta està tenint una sèrie de problemàtiques que també s'han d'abordar. És a dir, penso que hi ha molta feina a fer i penso que és un moment d'oportunitat per canviar algunes dinàmiques de la ciutat. I el canvi que va prometre Ric Humà en el seu moment, i tenint en compte tot el que dèiem de la pandèmia, s'ha notat, Sara, creus tu? O s'han notat alguns aspectes de canvi o no? La pandèmia pot servir una mica també per tapar les coses, no? És a dir, d'excusa. Sí, no? Pot ser l'excusa, o sí, pot ser el motor, o pot ser l'excusa de certes coses. Jo penso que no s'ha anat al ritme que ells voldrien, ni molt menys. I després que han tingut un atzucat, que diguéssim que és el pla general, que de moment no n'estem parlant, però que també això tindrà les seves conseqüències quan hi hagi una reactivació econòmica, no? I és un tema molt important que tenen sobre la taula, en minoria. I el tema de l'ampliació possible, bueno, en fi, sembla que ja és una evidència, encara que no s'ha concretat, l'ampliació del govern cap a la CUP? És que el problema de l'ampliació del govern és que hem estat més temps parlant de si s'amplia o no s'amplia el govern que de les polítiques concretes que ha de fer el govern, no? Aleshores, jo ja quan ja porten un any parlant de a cada tertúlia, parlem de si s'amplia o no s'amplia, potser ja el govern s'hauria de plantejar i treballar cadascú en la seva àrea i ja deixar
de parlar d'aquest tema, perquè em sembla que al final no ens està aportant gaire cosa. Quico, sobre l'ampliació del govern, ja feies una esmena abans, anirà cap a la CUP però no cap a Junts per Tarragona pel veto dels comuns, no? En un context també de política nacional, recuperant el que dèiem al principi de la tertúlia, no? Sobre les negociacions del govern de la Generalitat, les diferències entre comuns i el món de Junts per Catalunya. Jo crec que l'alcalde Enric Humà li hagués agradat molt poder tenir de socis de govern tant a la CUP com a en Comú Podem com a Junts per Catalunya. Bé, com a Pere Aragonès, no? A la presidència de la Generalitat. Sí, no, però... La via àmplia que diuen els republicans. Quants més serem... Sí, m'explico. Primer per una qüestió de mans, és a dir, fan falta mans perquè en fi, el govern pugui treballar el dia a dia del govern, dels regidors del govern, sigui més... més còmode, per entendre'ns. I segon, perquè en clau de política nacional, és a dir, tota l'escenificació del pacte de govern a la Generalitat, al Parlament de Catalunya, ha fet visible que Esquerra vol adoptar una posició central en la política catalana que li faci possible pactar en l'eix nacional amb Junts per Catalunya, en l'eix social en Comú Podem en aquest cas, i en dos casos la CUP hi podria encaixar, perquè la CUP en l'eix nacional, doncs, com s'ha vist, ha acabat donant suport a un govern Esquerra-Junts, i ja veurem d'aquí 2 anys què passarà, etc. Però que probablement la CUP també s'hagués pogut sentir igual de còmode o d'incòmode, però cedint vots, si l'alternativa hagués estat un govern entre Esquerra Republicana i Comuns. Clar, al final el que els ciutadans hem visualitzat és aquest acord entre Esquerra Republicana i Junts per Catalunya. Per tant, és bo per Esquerra que en altres llocs significatius del territori, com és el cas de la ciutat de Tarragona, hi hagi un govern alternatiu al que hi ha a la Generalitat per demostrar aquest paper que volen jugar de ser l'element de més centralitat de la política catalana. Aquesta és la lectura que faig jo. Per tant, hi ha una certa coincidència entre l'interès de la secció local d'Esquerra Republicana a Tarragona, que necessita socis per governar amb una certa comoditat, i l'interès que pot tenir, diguéssim, l'estructura central del partit d'Esquerra Republicana per mostrar que en aquesta partida de cartes tenen diversos trumfos que poden fer jugar en un moment donat cap a una banda o cap a l'altra. Sí, estic d'acord amb aquesta feina que està fent Esquerra d'institucionalitzar un altre cop i de fer de partit que pot pactar en diferents línies, i la mostra és que Aragonès la primera reunió la va fer amb l'alcaldessa de Barcelona, de Colau, i van exhibir una relació d'enteniment, cordialitat, etc. Però en el cas de Tarragona jo diria que el problema està amb els comuns. És a dir, són els comuns els que sembla que veten l'entrada de Junts en el govern i no pas Enric Humà. Llavors aquí també s'hauria de veure la sí, força, no? Exacte, però és el paper dels comuns a Tarragona ha estat el mateix del que va ser a la Generalitat, és a dir, és Esquerra la que se situa o que es vol situar en la centralitat política. Els comuns, quan veten en aquest cas a Junts tant a Barcelona com aquí, no exerceixen una voluntat d'element central sí. de la política catalana. Sí, sí, totalment d'acord. Els comuns han estat coherents allà i aquí. Bueno, sí, és una coherència, és la seva coherència, sí. El que passa que aquí, si Junts tingués un paper més fort i es parlés més clarament de per què no estan entrant allà, quines són les seves propostes, quines no, hi hauria un debat una mica més profund, no? Ens quedem una mica en la superfície de Junts Comuns no vol Junts i no estem discutint per quines raons no estan entrant, per quines polítiques no estan entrant a l'Ajuntament. Uh-huh. I això és aquí on estan enrocats i que ja caldria passar pàgina. Uh-huh. En un minut, Quico, per anar acabant, perquè hem d'acabar la tertúlia. Algun altre ajuntament, algun altre consistori que vulguis destacar del Camp de Tarragona en aquests primers 2 anys de mandat? Posaria el cas de Reus no tant com a balanç del que s'hagi fet en aquests 2 anys, sinó com a previsions de futur, perquè a Reus es viu una circumstància que és equiparable a altres ajuntaments, que és l'anomalia de l'espai convergent que després de la revolució que ha tingut no ha quedat ben tancat. El cas de Reus és evident, l'alcalde Carles Pellicer és del PDeCAT, la número 2, la Montse Vivella, és de Junts per Catalunya.
La qüestió és saber què passarà d'aquí 2 anys amb aquestes dues formacions polítiques. És a dir, continuaran unides creant una marca local per sumar els dos espais i aspirar, per tant, a continuar liderant el govern municipal, o no serà possible aquest acord i, per tant, es presentaran en candidatures separades, que això, evidentment, restaria possibilitats de restar govern. Una mica les coses van per aquí en el mig-llarg termini, parlant de qüestions estrictament polítiques, més enllà de la gestió municipal i prioritats i tot això, que em sembla que donarà bastant de sí en els pròxims mesos, en la mesura que, en fi, qui hagi de presentar-se a les eleccions amb candidats nous, bo serà que comencin a treure el cap per tenir una visibilitat i que els faci més coneguts. Ben vista aquesta anàlisi de l'espai postconvergent, perquè tornant a Tarragona Ciutat, sí. Recordem que els 3 regidors, i d'això en parlàvem la setmana passada amb el portaveu Didac Nadal, els 3 regidors de l'Ajuntament de Tarragona són independents i no formen part ni del PDeCAT ni de Junts per Catalunya. Almenys a Reus els tenen etiquetats, no? Per acabar, sí. Sara, algun altre consistori que vulguis destacar? Ara preparant ja la campanya, els municipis on Convergència, o sigui, l'antiga Convergència, PDeCAT, Junts per Catalunya, han tingut un pes en les anteriors municipals, ara hauran de definir aquests espais electorals per qui són, i això s'haurà de fer abans de... Bueno, tenen 2 anys de temps per decidir-ho. I encara deixa'm apuntar. Sí, sí. Digues, Quico? No, que Reus, però Vilaseca... Tortosa. En fi, Tortosa, és que la llista de municipis on es produeix aquest problema és amplíssima. És a dir, ha de passar alguna cosa en aquests pròxims 2 anys en relació a Junts per Catalunya i PDeCAT. Però és bo que passi. Que s'acabin de barallar i parteixin peres o que hi hagi una mena d'acord que permeti una certa estabilitat en aquests municipis, sí, sí. On l'alcalde és o d'una formació o l'altra i l'equip de govern té... regidors de les dues formacions. Doncs així acabem parlant d'aquest espai postconvergent, podríem dir, que pot centralitzar, pot focalitzar l'atenció informativa durant els propers mesos, amb la perspectiva ja de les eleccions municipals del 2023. Avui hem comentat l'actualitat política en clau local, en clau territorial i en clau nacional, amb 2 companys periodistes, Francesc Domènech, director de la revista NW de Reus. Gràcies per atendre'ns. Bona setmana i que vagi bé. Gràcies a vosaltres. Gràcies al Quico Domènech i gràcies també a la Sara Sanz, la directora, la cap de la secció Vivir de La Vanguardia, que avui ens ha acompanyat als estudis de Ràdio Ciutat de Tarragona. Sara, també gràcies i bon dia. Bon dia. Sara Sanz i Francesc Domènech, avui els convidats de la tertúlia del Tarragona 100%. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.